Barrera i senyal de prohibit el pas. Només es permet la circulació als residents. Soia té d'haver-se un miler de places d'aparcament entre els pàrquings municipals i els carrers amb zona blava. Però aquests dies costa trobar un lloc on deixar el cotxe. Aquesta mesura s'estendrà fins a finals de mes per evitar els embossos i el caos de vehicles al centre del poble. Ara molta gent, sí. Però sap què passa? Que en el túnel que no paguen, ve tota la gent de Mallorca, que antes no venia. L'afluència de gent és important. Els restauradors confirmen una bona temporada no tan desbordant com la passada. Aquest pont omple les terrasses. Aquest fi de pont ha estat molt fort, ha hagut molta gent, han fet molta feina i jo trobo que ha estat molt bé. Estrangers, alemans, anglesos, bé, de per totes bandes, enguany ha estat un any molt fort, molta feina, però bueno, s'ha de fer feina, és el que hem de menester. Els turistes aprofiten aquests dies per escapades properes i Mallorca ha estat una de les destinacions triades. Un molt bon lloc per a les vacances. Fa fred i és gris a l'Anglaterra i aquí s'està a gust. Encara que no faci tanta calor, és molt bonic. Porque hacía buen tiempo, está cerca de Portugal y unas mini vacaciones. Un cap de setmana llarg, 4 dies. Si bé sempre hi ha molts espanyols, anglesos i alemanys, enguany els ha sorprès la presència de força americans i també coreans.